Tal? molt bona nit el Vallès Occidental revali·da el segon lloc en l'índex de competitivitat territorial 2015, només el supera el Barcelonès, mentre que el tercer lloc és per a la comarca del Segrià, que escala dues posicions. La diferència amb el Barcelonès s'ha vist retallada, ja que han sumat sis punts menys que fa dos anys. Us ho expliquem en uns moments abans altres titulars. Cada vegada pren més força una remunicipalització de l'aigua, que l'Ajuntament gestioni l'aigua i no una empresa privada. L'any 2016 acaba la concessió del servei a mina d'aigües de Terrassa. Una dona de 53 anys ha mort a Torre Sant en un incendi al seu habitatge. El seu marit ha resultat ferit. El foc ha obligat a desallotjar més d'un centenar de veïns durant unes hores. s'ha detingut l'autor de més de 160 robatoris a trasters de 37 finques de Terrassa. El lladre s'ostreia principalment bicis de gama alta i no actuava sol. Els Mossos busquen un segon sospitós. Bospac fa oficial la compra de la societat anònima esportiva que té els drets federatius del Terrassa Futbol Club. En un comunicat, aquesta empresa assenyala que arriba amb molta il·lusió i fent un gran esforç econòmic per tornar al club al lloc que es mereix. Ha d'estar per veure quin pas donarà Jordi Cuesta en el seu projecte i quin nom federatiu utilitzarà per a aquest nou club. S'ha presentat aquest migdia la quarta edició de la Yellow Cup de tenis. 320 jugadors en edat cadet procedents de diferents punts d'Espanya, es donant cita la setmana vinent a Can Sales. El campionat torna a ser un trampolí per al futur d'aquestes promeses en el seu objectiu d'entrar en el circuit professional. Avui s'ha publicat l'índex de competitivitat territorial. El Vallès Occidental continua sent la segona comarca catalana més competitiva. En primera posició se situa el Barcelonès. El Vallès Occidental revalida el segon lloc en l'índex de competitivitat territorial 2015, publicat aquest dijous per les patronals Foment del Treball. FEPIME i Associació d'Empresaris de l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf. Només la supera el barcelonès, mentre que el tercer joc és per a la comarca del Segrià, que escala dues posicions. La diferència amb el barcelonès s'ha vist retallada, però, ja que ha sumat sis punts menys que fa dos anys. El Vallès Occidental, com el barcelonès, destaca per presentar millors condicions per competir en el mercat global de béns i serveis intensius en coneixement i tecnologia, amb un model de desenvolupament sostenible tant des de la perspectiva social com mediambiental. En canvi, presenta un dèficit en la generació d'ocupació. El tarragonès s'ha mantingut en quarta posició, mentre que el Baix Llobregat continua amb una dinàmica negativa i baixa fins al cinquè, el seu pitjor registre des de l'any 2009. Les dades mostren en guany una tendència a equilibrar els factors de competitivitat del conjunt de comarques, tot i que les diferències territorials són encara importants. Hi ha en aquesta ocasió una evolució dispar d'unes comarques respecte a unes altres, sinó que es tendeix a equilibrar una mica el, el grau de competitivitat d'unes i altres comarques, a diferència de l'exercici anterior en què vam veure que les comarques que en aquell moment ja eren més competitives guanyaven en competitivitat, i les comarques que eren menys competitives encara en perdien. L'estudi anual de competitivitat territorial que compleix l'onzena edició és tot un referent per a l'anàlisi econòmica del país. Es basa en una metodologia molt evolucionada que conjuga fins a 45 indicadors estadístics i quantitatius que s'agrupen en dos grups, sostenibilitat i competitivitat. Avís de temperatures màximes extremes durant els propers dies. Segons les previsions del Servei Meteorològic de Catalunya, Terrassa ja podria arribar aquest divendres als 32 graus. Dissabte, diumenge i dilluns, la temperatura podria enfilar-se encara més. Aquest divendres s'inicia un episodi de superació de temperatura màxima extrema que està previst que s'allargui com a mínim fins al proper dimarts, darrer dia del mes de juny. Per aquest motiu, Protecció Civil ha fet públic un avís de situació de risc per calor per les afectacions que se'n poden derivar. Amb tot, no està prevista l'activació de cap pla d'emergència. El fenomen és de caràcter extens i pot afectar entre un 30 i un 70% del territori català al llarg dels propers dies. Segons les previsions d'onada de calor emeses pel Servei Meteorològic de Catalunya, Terrassa ja podria arribar aquest divendres als 32 graus. Dissabte, diumenge i dilluns la temperatura podria enfilar-se encara més i s'esperen al voltant dels 32 graus la resta de la setmana. Pel que fa a les mínimes previstes, oscilaran entre els 17 i els 19 graus a la ciutat. Davant d'aquesta situació cal extremar les precaucions per evitar un cop de calor, sobretot entre la població més vulnerable, cal protegir-se del sol i la calor, controlar la temperatura a casa amb ventalls, ventiladors o aires condicionats, tancar persianes de dia i obrir les finestres durant la nit, al carrer cal evitar el sol directe, portar roba lleugera i hidratar-se freqüentment. La gestió de l'aigua serà un dels temes d'intens debat a Terrassa durant els propers mesos. L'any que ve finalitza la concessió del servei a l'empresa Mina d'Aigües de Terrassa i cada vegada s'aixeca més veus perquè la responsabilitat l'assumeixi l'Ajuntament. El mateix alcalde va anunciar en la seva presa de possessió que farà una consulta ciutadana per decidir sobre aquesta qüestió. A Terrassa cada vegada pren més força una remunicipalització de l'aigua, és a dir, que sigui el mateix Ajuntament qui gestioni l'aigua i no una empresa privada. L'any 2016 acaba la concessió del servei de l'aigua a l'empresa Mina d'Aigües de Terrassa. Fa un any es va constituir la taula de l'aigua amb l'objectiu de reivindicar aquest recurs com un bé comú i patrimoni de tothom. Per avançar en aquesta direcció, al maig, diverses entitats i partits polítics van signar el Pacte Social per l'Aigua Pública a Terrassa. El document el van signar Esquerra Republicana i Moviment d'Esquerres, la CUP, Solidaritat Catalana per la Independència i els partits de Terrassa en Comú. També els sindicats Comissions Obreres i UGT i la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. No s'hi van adherir el PSC, Convergència i Unió, el PP i Ciutadans. Tot i això, l'alcalde socialista, Jordi Ballar, va avançar en la presa de possessió del càrrec el passat dissabte 13 de juny que faria una consulta ciutadana per decidir el futur de l'aigua a la ciutat. De moment, els socialistes s'ofereixen una tarifa social del servei d'aigua corrent, a la qual s'acullen prop de 900 famílies. I avui ens apropem a un dels 22 casals d'estiu que l'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa aquesta setmana a la ciutat. Hi participen més de 1.600 nens i nenes d'entre 3 i 17 anys que durant les properes setmanes participaran en un munt d'activitats de lleure que tenen com a eix central el circ. Des del dia 22 estan en marxa els casals d'estiu. Aquest any l'eix temàtic és el circ i cada entitat l'adapta a les seves necessitats. El circ de Campalet, en Krastovki, el presentador i un mim company seu, decideixen crear la seva pròpia companyia i fer un espectacle sense animals. Però clar, dos personatges sols no fan gaire gràcia, llavors ens venen a demanar als nens que els ajudem a crear un circ amb més condicions. I ens dedicarem durant tots els casals a anar viatjant per diferents països del món. A cada país on anem doncs, anirem coneixent diferents personatges, els equilibristes, els forçuts, els pallassos, una mica tots els, els personatges que hi ha en un circ. En aquest centre d'esplai infantil passaran les properes 5 setmanes 80 nens i nenes de 3 a 12 anys. Són 10 més que l'any passat. Ho he passat molt bé. Estar amb els, meus, amb els meus companys i divertir-me, i això és el que m'agrada més. Des de fa 12 anys, l'Ajuntament i 18 entitats de lleure infantil organitzen els 22 casals. Estan repartits pels sis districtes de la ciutat. S'ofereixen 1.625 places per a nens i nenes de 3 a 17 anys. Més de 200 monitors tutelen les activitats. Com l'any passat, dos dels casals s'adrecen específicament a joves i és que any rere any el percentatge de participants de secundària ha anat augmentant i consolidant-se. Temps enrere hi havia una majoria aclaparadora d'infants. Els casals d'estiu municipals estan finançats en gran part per l'Ajuntament i això permet oferir uns preus molt competitius, 222 euros per cinc setmanes. El consistori aporta més de 195.200 euros i s'han atorgat 472 beques. La prioritat és es que nadie se quede fuera de actividades por motivos económicos, por lo menos en cuanto a infancia y adolescencia. Para muchos son sus vacaciones, ¿no? No, no es simplemente... no simplement el hecho de venir al Splai, sino que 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 muchos no se podrán permitir ir de camping o ir de vacaciones y el hecho de ir a la piscina, hacer excursiones, pues pues son sus vacaciones, ¿no? La data de finalització dels casals variarà en funció de cada entitat i de cada família perquè s'oferten activitats de 3, 4 i 5 setmanes. Un cop finalitzats les entitats de Lleura en coordinació amb l'Ajuntament, organitzen també colònies, rutes i campaments que inclouen pernoctació amb durades d'entre 4 i 14 dies. Aquestes activitats es promocionen sota l'eslògan Treu el suc de l'estiu i cada any hi participen més d'un miler d'infants i joves. La nit de la rebella de Sant Joan ha estat intensa per als agents dels bombers de la Generalitat. De fet, Terrassa ha estat una de les que més trucades ha fet el telèfon d'emergències. El resultat, una trentena de contenidors cremats i nombrosos incendis de poca extensió a diferents punts de la ciutat. Petards, fogueres, coca, cava i bidols, preferentment en companyia de familiars i amics. Són els elements bàsics i imprescindibles de la rebella de Sant Joan, la nit més curta de l'any, la de les bruixes i del sostici d'estiu i l'entrada a la festa nacional dels països catalans. Al llarg de dimarts tothom patia per la pluja, però el cert és que al capdavall l'aigua només va fer un intent fracassat de boicotejar la festa. La rebetlla va transcorrer amb normalitat, sense incidents remarcables, només amb la nota negativa de la crema d'una trentena de contenidors a diversos punts de la ciutat. Els bombers van haver de fer 70 actuacions, la majoria en contenidors, però també per mini incendis de matolls a causa dels petards. L'Ajuntament havia autoritzat tres fogueres, però com és habitual se'n van encendre d'altres, amb mobles i trastos vells i palets de càrrega al voltant de les fogueres, petards i pirotècnia de tot tipus, bombetes i bengales als més petits, i als més grans, piules, xinesos, trons, traques, corcames i xiuladors, i pel gaudi de tothom, coets, bateries i fons. De rebelles, dimarts s'havien rebut una quinzena de sol·licituds d'associacions de veïns, entitats i comunitats de propietaris per celebrar-les a la via pública. Però a l'hora de la veritat, molts més van treure taules i cadires al carrer per passar a la rebella. Tothom a qui hagin sobrat petards tindrà una segona oportunitat per acabar-los de cremar aquest diumenge a la nit a la Rebella de Sant Pere. Un costum que, com molts altres, està en vies d'extinció a la ciutat. I un dels successos a lamentar d'aquesta nit de Sant Joan ha estat la mort d'una dona de 53 anys al seu pis de Torre Sana. El seu marit, de 67 anys, ha resultat ferit i l'han hagut d'evacuar a l'hospital. El foc ha obligat a desallotjar més d'un centenar de veïns durant unes hores. Els bombers han rebut l'avís de l'incendi de l'habitatge quan passaven sis minuts de la mitjanit. Segons les primeres informacions, el foc ha calcinat al dormitori d'un pis situat a la desena planta de l'edifici ubicat al número 10 del carrer La Rioja, a Torra Els bombers hi han desplaçat tres camions d'aigua dos vehicles de comandament i l'ambulància del grup d'emergències mèdiques. L'incendi s'ha pogut controlar en tres quarts d'hora. En l'actuació també s'ha atès a un dels bombers del parc de Terrassa que ha patit un cop de calor com a conseqüència de l'elevada temperatura. Tot i que a hores d'ara es desconeixen les causes de l'incendi, la investigació descarta de moment qualsevol vinculació amb la revella de Sant Joan. La Flama del Canigó és una altra de les tradicions que s'han establert a la ciutat des de fa uns quants anys per celebrar la Rebella de Sant Joan. La seu d'Òmnium ha estat aquest any el punt de partida de la Flama, després del seu llarg viatge des del cim de la Catalunya Nord. La Flama del Canigó arriba a Terrassa per encendre les fogueres de Sant Joan. La ciutat va recuperar la tradició fa 10 anys perquè la flama del cim de la Catalunya Nord arribés al terme municipal. Aquest dimarts la flama ha sortit de la seu d'Òmnium al Centre Cultural, acompanyada per la colla de Diables de Sant Pere Nord, i ha recorregut anunciadora la Rambla i el Raval per arribar a la plaça Vella. Aquí s'ha encès el pavater des del qual n'ha sortit el foc per encendre les dues fogueres de la ciutat, al carrer Castellassa i a Cantocell. La flama ha estat rebuda amb la lectura del manifest d'aquest any i pel nou regidor de Cultura. Enguany s'escau el 50è aniversari del Salt, passant la ignomiosa frontera, portant la flama per damunt d'aquest límit imposat per l'absolutisme imparant d'ahir i d'avui encara, que trenca i divideix Catalunya per una serralada com és la Pirinenca, que vertebra a banda i banda uns pobles que formen un mateix país i una nació. Des dels anys 70 se celebra, a més la proclamació d'aquest dia com la diada nacional dels països catalans. Tot celebrant el foc i la festa, us convidem a prendre un bocí d'aquesta flama per encendre les fogueres de Sant Joan que s'estendran per diferents indrets de Terrassa. Per Sant Joan se celebra l'entrada al solstici d'estiu, una festa lligada al Mediterrani i al foc, considerada la festa nacional dels Països Catalans a banda del reconeixement oficial de cada indret. L'any 1955, Francesc Pujades, al Vallespí, inspirat en el poema Canigó de mossèn Cinto Verdaguer, va recuperar la iniciativa d'encendre els focs de Sant Joan amb la flama portada des del cim català. El 1966, el foc va travessar la frontera i des d'aleshores pobles i ciutats compleixen amb la tradició com a símbol de germanor entre territoris de parla catalana. Aquest any, la flama arriba a 400 municipis de Catalunya, la Catalunya Nord, el País Valencià i les Illes Balears. I us parlem ara de la detenció d'un veí de Terrassa com a presumpte autor de robatoris a 166 trasters a 37 finques de la ciutat entre els anys 2014 i 2015. La investigació dels Mossos ha permès identificar un segon autor dels fets que encara no han pogut localitzar. Els Mossos d'Esquadra van detenir el passat 17 de juny a un veí de Terrassa de 37 anys i nacionalitat espanyola. Presumptament es tracta del culpable del delicte de robatori amb força a un total de 166 trasters de 37 finques de la ciutat entre 2014 i 2015. El lladre, però, no actuava sol. Els Mossos van realitzar una sèrie de vigilàncies que finalment van acabar amb la identificació de dos homes com a autors dels fets. Un va ser detingut. Hores d'ara, els investigadors treballen encara per localitzar i detenir l'altre implicat. La investigació es va iniciar l'any passat quan els investigadors van detectar un important increment de robatoris a trasters de la ciutat entre els mesos de març i abril concretament 73 actes delictius en 13 finques. Els lladres feien vigilàncies en zones residencials a l'espera de localitzar persones amb bicicleta que accedissin a immobles amb traster, un modus operandi que va complicar l'actuació policial. No va ser fins als mesos d'abril, maig i principis de juny quan es va detectar un altre augment significatiu d'aquesta tipologia de robatoris. La identificació d'elements coincidents va portar els investigadors a treballar en la hipòtesi que es tractava dels mateixos autors. En tots els casos, els lladres actuaven en finques noves, amb zones comunitàries amb trasters que violentaven mitjançant forçament en palanca. Més coincidències, la franja horària dels actes delictius es situava entre les dues i les quatre de la tarda i sempre en dies laborables. A més, els lladres sostreien principalment bicicletes de cama alta, que posteriorment venien a particulars i objectes de transport fàcil i el rendiment econòmic en el mercat negre. La investigació ha fet possible resoldre 166 robatoris, tot i que els lladres van arribar a violentar més de 200 trasters, part dels quals, sense que s'arribés a produir el robatori, han comprovat que en el seu interior no hi havia cap objecte de valor. La investigació continua oberta. El detingut, que acumula més de 15 antecedents, la majoria per delictes contra el patrimoni, va passar a mans de la justícia el passat 19 de juny davant del jutjat, que en va decretar la llibertat amb càrrecs. Repassem a continuació l'actualitat esportiva. Joan Gutiérrez comença parlant-nos de la compra definitiva del Terrassa per part de Bospac però també ens explicarà a l'última hora d'altres esports. Fins ara. Bona nit. Tot i que ja em vam informar dimarts, ha estat avui, quan el Terrassa i l'empresa Bospac han fet oficial a través d'un comunicat la compra de la Societat Anònima Esportiva Terrassa Olímpica 2010, que té els drets federatius del Club Agarenc. Així doncs, Bospac es converteix en el màxim accionista per alguna cosa, gestionarà també el futbol base Terrassa i farà ús de l'Estadi Olímpic durant els propers quatre anys. Està previst que la setmana vinent s'assigni la compra-venda davant de notari i que, acte seguit, el director general de Bospac, Àlex Bosacoma, presenti el seu nou projecte. En el comunicat, Bospac assenyala que arriba al Terrassa amb molta il·lusió i fent un gran esforç econòmic per tornar al club al lloc que es mereix. Per això demana el suport de la ciutat i dels seus aficionats. Ha d'estar per veure quin pas donarà Jordi Cuesta en el seu projecte, si encara té intenció de comprar plaça a tercera divisió o si bé competirà la primera catalana utilitzant la de la penya Sant Pedro. També en els propers dies sortirem de dubtes sobre quin serà el nom federatiu que tindrà aquest nou club. Els aficionats del tennis tenen la setmana vinent una cita. Dilluns arrenca a Can Sales la Yellow Cup, que arriba a la seva quarta edició. Participaran un total de 320 jugadors en edat cadet repartits en 54 equips. Un any més, el torneig serà campionat d'Espanya per equips. 320 jugadors repartits en 54 equips. Les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa acolliran a partir de dilluns la quarta Yellow Cup de tenis, competició que tornarà a reunir els millors tenistes en edat cadet. Per segona edició consecutiva, el torneig serà campionat d'Espanya per a equips, tant masculí com femení. A la presentació d'aquest dijous s'ha assenyalat l'altíssim nivell d'aquestes futures promeses del circuit internacional. El trampolí per tirar endavant a nivell professional, no? és després, inclús, per aconseguir beques per als Estats Units i, jugar, i poder jugar a tenis allà, és una, una cosa que a els hi va... és un trampolí molt bo. I tenim aquí diversos jugadors que hi han anat, o sigui que han jugat aquí fa un any o dos la Yellow Cup quan vam començar i en tenim dos que estan als Estats Units estudiant i jugant a tennis. Estem molt contents perquè amb aquest número d'equips ens permet ja un un torneig d'un nivell altíssim. Tenim tant amb nois com amb noies els, els campion, campió i subcampió d'Espanya cadets de la categoria. Eh, tenim molta gent estrangera. Eh, no sé si sabeu que ara hi ha molts jugadors estrangers que els permeten eh, jugar dins de la, de la Lliga Estatal, amb la qual fitxen per un club, i encara que vinguin de lligues estrangeres, se'ls se permet participar, amb la qual tenen, aquesta gent, rànquings molt alts. Entre els més de 300 noms destaquen Alejandro Davidovich, del Girola, Nicolás Sánchez, del Club Tenis Barcino, Xavier Gavarró, de l'Andrés Jimeno, o Andrés Fernández, del Murcia. En categoria femenina, Marina Bassols, del Tenis Barcelona, Júlia Valls, del Polo, Eva Guerrero, del Barcino, o Carla Pons, del València, seran alguns dels noms a seguir en un futur. El club tenis Barsino opta a guanyar el títol tant en categoria masculina com en femenina, agafant així el relleu del Club Tenis La Salut i Tenis Spain de Madrid. Dilluns arrencarà el campionat amb la tradicional desfilada de tots els participants, mentre que els primers partits començaran dimarts al matí. Les futures promeses d'aquest esport es podran veure a les 8 pistes de terra batuda de l'Atlètic fins al proper 4 de juliol, dia de les finals el club de Can Sales, però, ha arribat a un acord amb el club tenis castellà per disputar a les instal·lacions ballesanes partits de les tres primeres eliminatòries. Entre els actes paral·lels, l'organització ha previst una sortida al gener càrting amb jugadors i capitans i una conferència sobre el dopatge en el tenis per al proper dijous. Després de tres anys militant a l'equip de l'Escala, amb qui ha aconseguit aquesta temporada l'ascens a la Superdivisió de Tenis Taula, el futur de Ramon Mampel sembla que passa per Terrassa. El palista Garenc, col·laborador habitual amb el club tenis Taula als Amics, no descarta per la pròxima temporada enrolar-se amb el club Garenc. Recordem que el primer equip ha fet un gran any a la primera nacional. D'aquesta manera, Mampel podria compaginar millor la seva tasca de jugador d'un de l'elit amb la d'entrenador al Car de Sant Cugat. El terrassenc forma part de l'estructura tècnica de la Federació Espanyola i és entrenador de la selecció espanyola paralímpica. En declaracions a la xarxa, Manpel fa una crida a l'administració local perquè ajudi als amics a tenir local propi una reivindicació del club pagadenc des de fa anys de cara a donar un salt quantitatiu i qualitatiu. Realment busco nous objectius, eh em faria gràcia això de tornar a casa, tornar als orígens, i on vaig començar a l'Èpic a Terrassa, ara hi ha també el Club dels Amics a Terrassa, que són ex de l'Èpic, són companys meus de tota la vida, el que és que, clar, vull tornar amb garanties, no? vull tornar a un lloc on almenys tingui un, un local propi, no? un local propi on, on, podem jugar i podem assolir reptes importants, on tothom, tota la gent de la ciutat tingui un lloc on anar a jugar, on tota la canalla pugui començar amb el tennis taula i tornar a promocionar tot el tema. Per mi és important, això no és tan important eh, a nivell d'èlit com he estat jugant, sinó poder ajudar amb, amb el que he sigut i, i el referent que he sigut per la ciutat doncs, a, a un club nou que està treballant molt bé des de la base, poder-lo ajudar i poder aconseguir un local i que les institucions locals doncs, eh, es mullin una mica i, i, a veure si ens poden, ens poden ajudar en aquest tema. El Club Agara ja comença a confeccionar les dues plantilles d'hoquei de divisió d'honorà. Entre les novetats més destacades, a l'equip masculí, el retorn de Frank, de Frank Dinarès i de Marc García Chicote. Entre les noies, les baixes de Júlia Pons, Glòria Comerma i Bet Invers. El club agara està confeccionant les plantilles dels dos equips de divisió d'honor per a la pròxima temporada. Les novetats més destacades en el masculí són el retorn del defensa Frank Dinarès després de jugar a la Lliga Belga i del migcampista Marc García Chicote després de la seva experiència a la competició australiana. Són baixes Jordi Clapés que s'ha retirat, Àlex de que torna a Bèlgica i Roger Matalonga que ha fitxat pel júnior de Sant Cugat. També hi haurà canvis a l'estaf tècnic, però Patricio Quinen continuarà al front de l'equip. L'entrenador de la gara comptarà amb pràcticament una trentena de jugadors per afrontar la pretemporada. A més dels components del primer equip, hi haurà jugadors de la gara 35 i també del juvenil. A l'equip femení, de moment, es coneixen tres baixes. Júlia Pons torna al Club Deportiu Terrassa després que el conjunt de les padritxes hagi assolit l'ascens a divisió d'honor. Glòria Comerma marxa de nou a la Lliga Belga, mentre que Ivet Invers es retira. El Club del Pla del Bonaire està treballant per cobrir aquestes vacants. Les seleccions espanyoles de waterpolo participants als Jocs Europeus de Bakú, van penjar-se la medalla de plata. Aquest nou èxit del vaterpolo estatal no tindria sentit sense el gran treball al planter del Club Natació Terrassa. Fins a nou waterpolistes del Club Agarenc van contribuir en aquests dos subcampionats. Les dues seleccions espanyoles juvenils de Baterpolo s'han proclamat subcampiones d'Europa als Jocs de Bakú. Ho han fet amb la participació de fins a 9 jugadors del Club Natació de Terrassa que han estat rebuts pels seus companys d'equip amb tots els honors. Són sis nois, Oriol Albacete, Marc Salvador, Oriol Rodríguez, Àlex de la Fuente, Álvaro Granados i Jordi Chico i tres noies, Anna Roldán, Paula Leiton i Sandra Domene, totes elles del primer equip de natació. Tant l'equip masculí com el femení van caure a la final amb uns resultats molt ajustats. Això deixa un rogust agra que es va endolcint a mesura que passen els dies. Home, en el moment de la plata, com és normal, quan perds una final va saltar malament a l'equip, però jo crec que ara, que ja han passat uns dies i tot s'ha calmat més i estem en fred, crec que és un bon resultat i s'entén bé. Allà, quan perds, clar, pues ho veus molt malament tot, o sigui estàvem a punt de guanyar, teníem l'or ja, i... però bueno, quan passen els dies ja dius, ets subcampiona d'Europa. sigui, molt bé. La doble plata a ha estat un èxit de la selecció espanyola, però també del Club Natació Terrassa, que demostra un alt nivell en les categories inferiors. Els set gols de la final masculina van ser terrassencs. La veritat és que és molt bo. Jo crec que és un dels pocs clubs que sempre està allà dalt, sempre està als campionats d'Espanya i amb medalles, que això és una cosa difícil d'estar cada any, content, satisfet, superorgullós que, que el nostre treball es reflecteixi. Aquests nou nois que han anat del, del club han pogut disputar una competició amb la selecció, que és una de les coses més importants que poden fer. I a més, amb, amb superbon resultat per, per ells i per nosaltres com a club, els dos equips, els de nois com els de nois, s'han ficat a la final. Els bons resultats dels Jocs Europeus de Bakú esperonen encara més a aquesta generació de patrapolistes. Per mi molt. O sigui, jo ara acabo d'arribar i tinc ganes de jugar ja Campionats de Catalunya, campionats d'Espanya, vull jugar ja. La propera oportunitat de l'Anna Roldán i companyia de demostrar el seu talent serà el Campionat d'Espanya Juvenil, que tindrà lloc del 10 al 12 de juliol a la piscina del Club Natació Terrassa. Doncs Laura, l'altre dia parlava d'aquests Jocs Europeus de vacu i del bon paper dels baterbolistes agrencs. Ara els hem pogut veure en, bé, en aquest reportatge que ha fet el nostre company, el Marc, i realment aquí que aquestes medalles que re, reafirmen una miqueta el gran treball que es fa des del planter del Club de Natació Terrassa. Sí, sí, aportem força cosa, eh? Ah, no està malament. Eh? A l'equip. Eh? Només hi ha futbol i hoquei, okay, també a Waterpol, a Terrassa. Hi ha Clar altres esports, sí. eh? Hi ha altres Clar esports, que eh? sí. Grans esportistes. Gràcies, Joan. Fins Vinc, demà. demà. Adéu. Nova edició del Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra de Poesia Catalana. Com altres anys, es premiarà una obra original i inèdita escrita en català. El 2014 el guanyador va ser el poeta Pep Cortés amb l'obra Itineraris Poètics. L'Ajuntament i Amics de les Arts i Joventuts Musicals han convocat un any més el Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra de Poesia Catalana. Es tracta de la dotzena edició del certamen, que com en els casos anteriors premiarà una obra original i inèdita escrita en català i d'una extensió no inferior a 250 versos. En l'anterior convocatòria, el poeta Pep Cortés va ser el guanyador amb l'obra Itineraris Poètics. Els originals hauran de presentar-se mecanografiats i per quin duplicat, fent constar el nom i l'adreça de l'autor. Si aquest desitja presentar l'obra amb pseudònim, haurà de fer constar les dades personals en una plica a l'exterior de la qual s'indicarà clarament el nom artístic utilitzat. Els textos originals s'han d'adreçar a amics de les arts i joventuts musicals indicant en el sobre Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra. Hi ha temps fins al 10 de setembre de 2015. El verdicte del jurat es farà públic en el marc d'un acte organitzat per l'Ajuntament el 20 de novembre a la Biblioteca Central. El premi consisteix en la publicació en edició comercial del llibre guanyador. Falta una setmana per la Festa Major de Terrassa, gairebé tot està a punt per donar inici a la Festa Gran. Una de les jornades més emblemàtiques serà la Castellera. Els Millons hi volen fer una gran actuació i per això han preparat diversos assajos especials, oberts a tothom. Comencen avui i dissabte el faran al carrer, al Raval de Montserrat. Els Minyons de Terrassa preparen la recta final per la Festa Major de Terrassa, que se celebrarà a la ciutat del 3 al 8 de juliol. La colla castellera vol completar una gran actuació el proper diumenge 5 de juliol amb els seus millors castells per la festa gran. Per això, els Malbes han preparat per als propers dies un seguit d'assajos especials oberts a tothom i fins i tot un el faran al carrer. Per començar, aquesta mateixa setmana han desplaçat l'assaig de dimecres a dijous i el faran a partir de les 8 d'aquest vespre. Demà divendres tindran un primer assaig especial. Aquest serà més tard, a partir de les 10 de la nit. Posteriorment, el dissabte a la tarda, a partir de les 7, tindrà lloc l'assaig al carrer i el faran al mateix lloc on actuaran el diumenge de festa major al Raval de Montserrat. Una hora abans, a partir de les 6 de la tarda, hi haurà tallers de castells i paradeta, i a l'assaig, les Gralles i la Canalla Malva hi arribaran amb una cerca vila que començarà al local de la Colla, al carrer Teatre. L'any passat, els minyons de Terrassa van carregar tres castells de gama extra. Van començar carregant el 2 de 9 amb Folra i Manilles. Tot i que l'estructura era ferma, la Canalla es va despenjar i no el van poder descarregar. En segona ronda, van afrontar el 9 de 8 un castellà, castell que van poder descarregar amb certa comoditat. I a la tercera ronda van plantar el 5 de 9, que va acabar cedint els terços a la sortida de la canalla. Els minyons van finalitzar amb quatre pilars de 5. El programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa surt demà un cop més al carrer. L'espai conduït per Mariona Tomàs serà de 9 a 12 del matí a la plaça de Can Roca, al barri de Poblenou, zona esportiva. Cada mes el sumari emet des d'algun punt de la ciutat per apropar l'actualitat als veïns i per tractar temes que afecten a la zona. Un dels protagonistes del programa de demà serà els responsables de Llarcau, dues entitats vinculades a l'església diocesana. També es faran enquestes i preguntes als veïns i s'entrevistarà els veterans del Terrassa Futbol Club, que aquests dies commemoren les gestes del seu equip sub-23 durant els anys 80. Doncs amb aquest punt informatiu ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies un dia més per seguir-nos i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona nit.